Molt bon dia, senyor regidor, senyores regidores, senyor secretari, senyor interventor, públic que assistís a este plenari a través de la retransmissió en les distintes xarxes socials, mitjans de comunicació. Anem a donar inici al plenari ordinari convocat per al dia d'avui a les 11 del matí, que té com a punts de l'ordre del dia els següents. Prèviament es començaren els punts de l'ordre del dia i per acord dels distints grups municipals és una tradició en la nostra ciutat que siga el president de la Junta de Festes, Toni Carmona en aquest cas, qui es dirigisca al poble i al plenari i explique breument el que serà el programa de festes de la Mare de Déu de Gràcia 2021. Per tant, la sessió és pública, serà el president de la Junta de Festes, don Toni Carmona. Li pregue. Toni, fica't així. Sí? Sí, fica bé. Gràcies. Bon dia a tots. Senyor alcalde, membres de la corporació, veïns i veïnes, avui portem al pleno l'aprovació del programa de festes de la Mare de Déu de Gràcia. Vull agrair la unanimitat de tots els partits polítics de la corporació que el vam aprovar al Consell Rector el passat dijous. Abans de tot, voldria dir que certament no era el moment somiat per a mi, ni cap dels meus companys de la Junta, quan fa quasi un any que vam entrar a formar part de la Junta de Festes. Pese a ser unes festes diferents, avui presentem un programa que estic segur que estarà a l'altura que Vila-real es mereix i complint sempre les normatives vigents. Dins de la Junta m'agradaria ressaltar, encara que tots es coneixeu, a les diferents comissions que hem treballat per a formar part durant aquests mesos. A tots els membres, tant d'espectacles, cultura i esports, actes taurins, protocol, pressupost i comissió de penyes. Vull agrair-los la tasca i el temps que han invertit desinteressadament en aquests mesos per construir aquest programa de festes. Hem intentat innovar, que no és fàcil. Tenim moltes idees que en futures festes ens agradaria posar en marxa. De moment, per a aquestes festes de la Mare de Déu, hem ressaltat un acte nou, com és el dia de la trobada de xiquets i xiquetes, nascuts en aquests 2 anys de pandèmia. Se'ns va ocórrer que era interessant posar-la en marxa i li vam donar forma. Pensem que hem reunit dins del programa d'aquestes festes de la Mare de Déu un programa per a tots els públics. Hem intentat nivellar el màxim possible per a que cap veí i veïna de Vila-real pugui dir que no hem pensat en ells. Tenim 9 actes musicals d'un nivell molt alt per a totes les edats. 7 actes infantils per a que els menuts puguen gaudir durant tota la setmana de diverses actuacions per a d'ells. 13 actes religiosos que no podien faltar a les nostres festes, ja que formen part de la nostra idiosincràsia de Vila-real. 12 actes taurins que faríem sense el bou, que sigui Vila-real. Actes molt criticats per uns i tan alabats per uns altres. Agraden més o menys, però fan falta en unes festes, encara que no siga tal com es coneixem a Vila-real. També tindrem 3 actes esportius que tindran expectants a tota la població per a saber qui s'emporta els concursos i les finals d'aquests concursos. Trobades i concentracions molt variades, de gràcies, bessons, gos raters i cotxes clàssics. Volem seguir en la mateixa idea de que totes les actuacions al nostre poble durant la setmana de festes siguin sempre gratuïtes, perquè volem que siguin per a tot tipus de persones i que tots puguem gaudir de tot l'organitzat per la Junta de Festes. No ens oblidem dels actes solidaris. Vila-real porta el seu ADN. Som un poble solidari de sempre i intentem que no falten en aquestes festes. Per això tindrem actes com la recollida d'aliments per als més necessitats, que se replegaran durant el certamen del Lloli a la plaça el dia de la Xulla, a la plaça. Com he dit abans, no tindrem els actes multitudinaris com els concursos de paelles, empedraos, la nit del tombet i el sopar de veïns que tanta il·lusió esperarem a Sant Pasqual. Però tenim que ser conscients que no es poden fer i devem complir amb les mesures de seguretat establides i així serà. Espero poder presentar a les festes de Sant Pasqual a tots vostès un programa més semblant al de l'any 2019 que el d'enguany estem presentant en aquests moments. Moltes gràcies i bon dia.
Ja podeu organitzar-vos un poc més amplis. Moltíssimes gràcies, senyor president de la Junta de Festes. I com diu, en l'esperança i en l'alegria de poder tornar a la normalitat quan abans. Bé, anem a començar ara sí en els punts de l'ordre del dia, tal com estan establerts en la pròpia minuta. El primer és de gestió tributària i és la proposta del regidor delegat de Serveis Públics relativa a l'aprovació de l'expedient de contratació del Servei de Neteja Urbana i recollida de residus. Senyor secretari, en comissió. En comissió va estar dictaminat en la comissió informativa de l'àrea de govern de servicis públics de 28 d'agost. Molt bé, té la paraula el regidor de Serveis Públics, don Paco Valverde, per explicar la proposta. Gràcies, senyor alcalde. És un plaer avui, per fi, després de més d'un any de feines en un plec molt complicat. Fa vora un any que varen tindre que, després de treballar des de la casa, van tindre que contractar una assistència tècnica per la dificultat del plec, per la dificultat basada per una part en la nova llei, per una altra part en el Pla Integral de Residus de la Comunitat Valenciana aprovat per les Corts Valencianes, lleis molt modernes que possiblement alguns ajuntaments en aquests moments no estaran complint perquè estaran prorrogant o perquè estaran allargant els seus contrats, però als ajuntaments que ens toca licitar, evidentment, per una part és complicat perquè tenim que complir-la, però per una altra part és una oportunitat de modernitzar uns serveis que considerem essencials i que tenim que anar canviant perquè allò de tirar la basura a un forat deu d'acabar-se i tenim que començar a valoritzar els residus, a reciclar, a reutilitzar. I Vila-real té un marge de millora molt important. És cert que en els últims anys, en els últims 5 anys, hem tingut un augment considerable en el que són els envasos de plàstic i els contenedors de color groc, hem tingut un augment de duplicar el paper i cartó i els contenedors de color blau i que ens hem estabilitzat en el tema del vidre. Per contra, tenim un contenedor que són els contenedors normals, el que diem de resta, que encara tirem mils de tonellades cada vegada més i això n'hi ha que atacar-lo. Jo diria, en una xifra única, que en aquests moments estem en un 86% de lo que estem tirant a aquest contenedor de resta i, per tant, estem reciclant el 100 menys 85, que és un 14% de materials. Pensem que tenim molt de marge per a la millora i en aquest sentit hem fet un plec molt exigent i equilibrant la despesa, perquè l'Ajuntament de Vila-real en la despesa no està per a tirar coets. Jo puc dir, l'últim plec que s'ha adjudicat ha sigut en Sant Vicent del Raspeig, que el que és el plec significa el 14% del seu pressupost ordinari. Vila-real, este plec va significar el 7% del seu pressupost ordinari, la meitat que en Sant Vicent. Però, clar, Sant Vicent té una deuda viva de 2 euros per habitant i Vila-real ja sabem vostès que està al voltant dels 500 euros per habitant de deuda viva. Per tant, hem tingut que fer un gran esforç d'ajustar la despesa a les prestacions. Tinc que dir que partim d'aquest preu de 3.500.000 per als 2 contrats anteriors, que ara és un, que és neteja urbana i la recollida de residus sòlids, són 3,5 milions. No sabem
si n'hi haurà una baixa d'un 10%, d'un 15%, ho veurem quan se licite. Però tinc que dir que no n'hi ha clàusules de revisió i que és un contracte a 8 anys i, per tant, jo pense que l'any que fa 8, si haguérem pogut nosaltres prorrogar, estaríem pràcticament en els mateixos preus. Jo només vull donar dos dates. Des del 2003 al 2021, la UTE de replegada de residus Fovesa-Lubasa ha pujat un 49% en base a les revisions de contractes, mentre que l'empresa CESPA Ferrovial des del 2009 a 2021 ha pujat el 19,8% en base a les revisions de contracte. En que estem aprovant avui per a licitar no n'hi haurà revisions de contractes i el preu es fixe durant els 8 anys i queda a riesgo i ventura de l'adjudicatari. Estic passant-me, li demanaria un minut al senyor alcalde. No se preocupe, tranquil. Perquè és que és un plec molt extens, molt complicat, i que jo, simplement per acabar, perquè no tinc més temps, vull dir els punts claus i els punts novedosos d'aquest plec. El principal és la nova fracció orgànica. I aquest contenedor és essencial, perquè així estem parlant del preu de la neteja urbana i de la replegada, però no estem parlant d'una altra cosa que també és basura, que és el tractament. I que tots vostès saben que la curva fa 2 o 3 anys que se va cruzar, perquè antes era més barat el tractament que la replegada. Doncs bé, fa 3 anys se van creuar les curves i és en aquests moments més car per a l'Ajuntament de Vila-real el tractament que la replegada. Què vull dir en això parlant del contenedor de la fracció orgànica? Que en la medida que nosaltres siguem capaços d'utilitzar correctament la fracció orgànica i que aquest contenedor de resto disminuïm la quantitat, va a costar-nos molts menys diners el tractament, que és on tenim que arribar, a tirar menys basura al forat. I ja simplement enumerar que anem a una uniformitat de contenedors per a ser més ràpids, en contenedors que no són de ganxos, que cada contenedor tarda 5 minuts en replegar-se. Anem a la càrrega trasera i lateral, això significa que són 30 segons i que, per tant, ja no tenim per què arreplegar durant la nit fent ruïdo, poden haver altres propostes. El porta a porta només el farem en el paper i en el cartó. Tenim una clàusula de control del servei molt potent de la clàusula SMART, de sensorització de tots els contenedors per a saber quan se netegen, quan s'obrin, quan se descarreguen. I després tenim una part de descompte, no diré penalització, per al licitador, de que si arreplega més orgànica, per exemple, també va en el cartó, si arreplega més orgànica, de lo que està establert en el ple, aquesta valorització la partirem al 50% entre el licitador i l'Ajuntament, mentre que si no s'arriben a aquestes tonellades, n'hi haurà un descompte de fins a l'1% al licitador en la facturació definitiva. I és el que he pogut dir en 8 minuts, ja sé que no passa res, però és molt complicat dir-lo en 8 minuts. Bé, moltes gràcies per l'esforç. Alguna intervenció en el debat? Explicació de vot. Passem a votació. Unides Podem, Confluència Esquerres per Vila-real. Sí. Vox? No. Ciutadans? Sí. Compromís? No. Partit Popular? No. I Partit Socialista? Sí. Bé, doncs queda aprovat la proposta i passem a explicacions de vot demanades. Té la paraula don José Ramón Ventura, portaveu d'Unides Podem, Confluència d'Esquerres per Vila-real.
Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Primer que res, m'agradaria donar-li les gràcies al regidor Paco Valverde per haver-me deixat participar en la negociació d'aquest contracte, d'haver-me il·lustrat d'alguns errors de base que tenia jo personalment i de les propostes que teníem nosaltres de fer un contracte molt més avançat, però pot ser que també molt més car i molt menys útil per a la ciutadania. I volia agrair-li també l'esforç que ha fet en els funcionaris de la casa i en els tècnics que han vingut a ajudar-nos de fora, perquè aquests contractes, els plecs d'aquest contracte són uns plecs molt moderns, molt avançats, que ens serviran moltíssim per a rebaixar, com ell ha dit, el preu del tractament de la basura. Hem aconseguit dues coses que nosaltres pensàvem essencials, que era la implantació ja de la fracció orgànica. I, a més, en el contracte està previst que a mesura que augmenti la fracció orgànica i disminuïsca la de restos, això es pugui ser compensat a l'Ajuntament. També una cosa que pensàvem molt important era la gestió de les dades del recorregut i del servei, que passarà a ser propietat de l'Ajuntament, i nosaltres sempre sabrem exactament quan s'arreplega i quina quantitat s'arreplega i si s'ha passat en les condicions que estaven en el plec o no. També m'agradaria explicar a la gent que aquest contracte no suposa realment una pujada de preu respecte al que ja hi havia d'una manera excessiva, perquè el contracte incluïx una sèrie de millores que en aquest moment no sé si tindré temps d'explicar, però és la puntuació per als vehicles ecològics, li dona més punts a la recollida de basures, i a més els educadors ambientals que tindrem a disposició de l'Ajuntament, pagats per l'empresa, que se queda en l'adjudicació i que ens servirà per a conscienciar tant als col·leges com a la ciutadania dels beneficis de separar, perquè nosaltres separem, no reciclem, i els estalvis que això pot suportar a les arques de l'Ajuntament. Moltes gràcies, senyor alcalde. Moltes gràcies a vostè. Per a explicar Vox, la seva portaveu, doña Irene Herrero. Gracias, señor alcalde. Lo más destacable es que el pliego contempla una duración de contrato de 8 años, a pesar que el artículo 29 de la Ley 9/2017 del 8 de noviembre de contratos del sector público, por la que se transporten al ordenamiento jurídico español las directivas del Parlamento Europeo y del Consejo 2014/23 de la Unión Europea y 2014/24 de la Unión Europea del 26 de febrero del 2014, señala en su apartado cuarto que los contratos de servicio tendrán un plazo máximo de duración de 5 años, incluyendo las posibles prórrogas, señalando que excepcionalmente se podrá establecer un plazo de duración superior cuando lo exija el periodo de recuperación de las inversiones directamente relacionadas con el contrato y éstas no sean susceptibles de utilizarse en el resto de la actividad productiva del contratista o su utilización fuera antieconómica, aspectos que no se contemplan en el presente caso. Por lo tanto, se estima que el plazo previsto en el pliego de condiciones supera el legalmente exigible, sin que el informe del vicesecretario de la Corporación se justifique circunstancia alguna que ampare la ampliación de la duración del contrato, por lo que nuestro voto ha sido no. Gracias. Moltes gràcies, senyora regidora. Per a explicar Ciutadans. Moltes gràcies. Ciutadans hem votat a favor perquè la neteja i el reciclatge i l'abandó de voluminosos són temes que ens han preocupat molt des que formem part d'aquest consistori i que al mateix temps hem criticat constantment. Durant els darrers anys ha sigut una constant les queixes per l'estat de neteja deficient dels carrers de la ciutat, una situació provocada
per preocupants faltes de civisme, però també perquè, com nosaltres denunciàvem, invertíem menys que altres municipis en tindre una ciutat neta. No sols l'estat de neteja general era inadequat, sinó que també les brosses creixien i creixen a les voreres i els carrers. Dins de les faltes de civisme mereixen especial menció els excrements i orins dels gossos quan els propietaris es comporten irresponsablement. I un altre tema que ens preocupa, i així ho hem traslladat constantment, són els abocaments il·legals. En el contracte es contempla el problema en via pública, però hi ha que recordar permanentment la importància de col·laboració ciutadana i el dany que suposa deixar un sofà o un frigorífic al mig d'un camí rural o dins d'un hort que és una propietat privada. Pensem que hauria d'ampliar-se l'horari per a facilitar el depòsit a l'ecoparc. A Castelló ho van fer i es va incrementar en un 45% la recollida de residus. Per a combatre les faltes de civisme urbà, dins de la taula del Renaixement vam proposar recentment la realització de campanyes de conscienciació i pedagògiques a través d'empreses locals d'animació que tractarem de la convivència amb animals, de les maneres correctes de reciclar o de com desfer-se dels voluminosos i dels problemes que generen els abocaments il·legals. Des de Ciutadans entenem que el nou contracte és una oportunitat per a canviar aquestes dinàmiques negatives. Una primera pedra per aconseguir que Vila-real sigui un referent de ciutat agradable per a viure, per a la qual cosa necessitem que estigui neta i que els carrers no facin olor a excrements i a orins d'animals. En aquesta nova etapa s'incorporen novetats de les que esperem molt, com la recollida de residus orgànics, el sistema d'informació i comunicació i el sistema d'indicadors de qualitat. Queda clar, doncs, que el nou contracte ens dona la raó del que hem criticat tot aquest temps. Feia falta un contracte nou que tinguera en compte les noves necessitats de Vila-real. Feia falta que la despesa estiguera ajustada a la realitat de la nostra ciutat. Som conscients que s'incrementen els costos que la ciutat haurà de suportar en el seu futur. Per això també té part de culpa les adaptacions i aplicacions de noves normatives. Segons els informes, la recollida de residus i gestió de l'ecoparc ens costaran 600.000 euros més a l'any i la neteja viària 300.000 euros més a l'any. Un esforç que s'ha de reconèixer perquè en resposta a la pandèmia i tal com hem acordat en la taula de Renaixement s'ha renunciat a ingressos i bonificacions en la contribució i la supressió de la taxa d'ocupació de via pública i que fica damunt la taula un repte molt gran per al qual hauríem d'ajudar tots, que és un altre que millorar la viabilitat al futur. No podem saber si en el futur haurem de renunciar a altres despeses o inversions, però baix el nostre punt de vista els serveis que engloba aquest contracte són dels més importants que ha de prestar un ajuntament i que tenen una major incidència en millorar la qualitat de vida comunitària a la nostra ciutat. Esperem eficàcia i eficiència, però també professionalitat i responsabilitat, perquè la prova de foc d'aquest nou contracte serà l'opinió pública basada en fets i realitats. La ciutadania ha de col·laborar perquè si els veïns i veïnes complim la nostra part, més podrem exigir a l'empresa adjudicatària. Vila-real, com a ciutat líder, ha de donar exemple. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vostè, senyor regidor. Compromís per explicar vot. Senyora Fajardo, la portaveu. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, nosaltres, tot i que hem votat negativament, m'agradaria reconèixer que aquest contracte de recollida de residus contempla moltes millores, com el sistema porta a porta per al cartró, com ha comentat el regidor, o també els contenidors d'orgànic, però és ben cert que aquests mecanismes arriben tard al nostre poble, a la cua d'altres de més menuts, però també més grans com la ciutat de Castelló. També ens alegra que el funcionament d'aquest plec, el seu desenvolupament, compta amb vehicles que utilitzen combustibles no fòssils i per tant contribuir així en la transició ecològica tan necessària perquè no tenim un planeta B al que anar-nos-en. També reconeixem que ens alegra el nou horari de recollida, ja que permetrà a les persones que s'encarreguen diàriament del servei no sols que no s'interrompa el descans dels veïns, com heu comentat, sinó també la seva conciliació, ja que podran dormir cada nit a les seues cases, cosa que fins ara no era així i s'ha de reconèixer. Ara bé, hem decidit votar negativament perquè aquest contracte sabeu que té una durada de 8 anys, cosa que ens sembla que comprometre també a properes legislatures doncs no ho veiem clar, i a més concrecions del ple que hem pogut veure, com per exemple, sabem que hi ha 300 papereres esperant a ser instal·lades, però desconeixem si aquestes ampliaran o no el servei, perquè tot i saber que estan ahí, si prèviament no s'han estudiat quines són les papereres que s'han de substituir, doncs no és eficiència precisament el que ens caracteritza. D'altra banda, uns dels problemes que s'han denunciat contínuament així, a banda d'això que ha comentat el company de Ciutadans i que ha recordat tot i haver votat positivament,
doncs també és la situació del termet, del nostre ermitori, que ha estat molt desacurada en repetides ocasions i que ara, amb aquest plec, els mínims exigibles al contrat per a aquesta zona doncs no ens han semblat massa aclaridors. Altra cosa no contemplada i on també sabem que existeix demanda per part del veïnat és amb el tema de la poda, que segueix amb el seu límit a l'ecoparc, però que haurem de traslladar nosaltres mateixa amb aquesta limitació de 3 sacs. I per últim, i ja per acabar, pel que fa als contenidors per a persones amb mobilitat reduïda, des de Compromís per Vila-real pensem que en lloc d'esperar a que aquestes persones que ho necessiten ho sol·liciten directament, doncs si disposem d'una base de dades amb els aparcaments que precisament aquestes persones tenen als nostres carrers, és ben senzill avançar-se en aquestes places especials per instal·lar ben a prop els contenidors amb aquestes característiques. En definitiva, com he dit, aquesta licitació té una durada de 8 anys, cosa que haurà d'arrossegar-se durant una legislatura més i un poc més, fins i tot, on qui estiga haurà d'assumir un contracte que, segons les conclusions dels informes, doncs afectarà l'increment de la despesa efectuada a aquest exercici i als del futur, comprometent la sostenibilitat pressupostària i financera del nostre Ajuntament, per la qual cosa hem pensat que amb aquesta majoria absoluta que vostès tenen i per la qual cosa no ens necessiten, doncs era una temeritat posar amb aquest plec tan gran a properes legislatures. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora regidora. Per explicar el vot del Partit Popular, té la paraula el seu portaveu, don Héctor Folgado. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Avui per fi es porta al plenari, a este plenari, l'aprovació d'un nou contracte de neteja i de recollida de basures. Avui, per tant, s'acaba en una errònia decisió de l'equip de govern socialista en Vila-real que ha perjudicat a la nostra ciutat, fent que Vila-real estiguera més bruta i abandonada que mai. El Partit Socialista s'ha empenyat els últims anys en prorrogar contractes de neteja i recollida de basures que als ulls de tot el món estaven obsolets, clarament insuficients i que no atenien les necessitats actuals i reals de la ciutat. En cada pròrroga, vostès castigaven a Vila-real i als nostres veïns a viure en una ciutat més bruta. Per contra, en cada pròrroga, nosaltres insistíem fins a la sacietat reclamant un nou contracte. Avui, uns anys després, massa anys després, vostès rectifiquen. L'error queda en evidència i per fi trauen un nou contracte de neteja i recollida de basures. El mateix plec confirma que vostès mentien als veïns quan els asseguraven que no podien fer res més per a que la ciutat estiguera límpia i que tot era culpa dels veïns incívics. Ho recordaran. Ara, vostès mateixa, en aquest document que ja han aprovat, reconeixen que podien fer molt més. Diuen vostès, para mejorar los niveles de calidad de la limpieza urbana, se exige de partida un parque de maquinaria, vehículos, contenedores y modelo de gestión renovado. Estan dient vostès, així, allò que negaven, que per a poder limpiar i netejar millor la ciutat era necessari renovar el contracte. Però vostès fins avui han estat negant-ho. També ho ha dit el regidor, millorar el contracte no era precisament assumir més gastos, no era car, era necessari, calia fer-ho. Ho ha explicat vostè perfectament. I mira, este és un contracte important, clar que sí, ho han dit els companys, un contracte que portem reclamant anys, és un contracte que estarà en vigor 8 anys, que per tant afectarà a altres corporacions, a diferents equips de govern. És un contracte que regula un servei tan essencial com la neteja i la recollida de basures del poble, i vostès han decidit aprovar-lo en agosticitat i alevosia. Una comissió extraordinària en dijous i al pleno el dimarts següent. Ni escoltar l'opinió dels col·lectius veïnals, ni del Consell de Participació Ciutadana, ni convocar els grups en temps, en molt de temps, per a treballar el document. Res. Una comissió extraordinària en dijous i al ple del dimarts següent. Sembla que l'únic que han escoltat ha sigut a la gent de Podemos. On queda allò que ens venien de l'Observatorio Local per una Vila-real més neta, que contará con la participación de asociaciones de vecinos, comercios, clubes deportivos o entidades vinculadas a las fiestas. Això prometien vostès. Res han fet de tot això. En el moment més clau, en el moment que teníem un contracte que podíem ensenyar als veïns, negociar en ells, comentar en ells i millorar en ells, vostès han decidit no convocar-los, no escoltar-los. No han escoltat a ningú. No han escoltat tampoc a l'interventor municipal que en el seu informe alerta que en compliment de la llei todos los expedientes de gasto que impliquen autorización de gastos plurianuales
deberían incorporar con carácter previo a su aprobación un informe de la Oficina de Planificación y Gestión Presupuestaria que incorpore la valoración de sus repercusiones y efectos de forma que se garantice la sostenibilitat pressupostària. I això diu l'informe de l'interventor, que després agrairia que ens explicara i el que tampoc vostès han decidit escoltar. Però bé, tot i que qualsevol nou contracte, per això nosaltres el demanàvem, va aportar unes millores, ho sabíem, també va aportar millores, faltaria més que gastant-se 3,5 milions d'euros a l'any no fórem capaços de, en un nou contracte, millorar el servei. També notem que aquest contracte naix en unes deficiències clares i per això nosaltres hem votat que no. Mira, hi ha diferències en la freqüència de neteges per zona que al nostre entendre calia millorar. Per a que la gent es faci una idea, en les zones majoritàries del poble hi haurà un barrido manual 3 vegades a la setmana, en la partida Madrigal cap dia. En les zones majoritàries hi haurà un barrido mixto 3 vegades a la setmana, en el barri Melilla sols un dia i en la partida Madrigal cap dia. Repasso, se repassarà la neteja en les zones majoritàries del poble 6 vegades, en el barri Melilla cap vegada, en la partida Madrigal sols un dia a la setmana. En el baldeo manual, en les zones majoritàries del poble se produirà 2 vegades a la setmana i en el barri Melilla i en la partida Madrigal no han programat periodicitat. En la neteja de les papereres, en les zones majoritàries del poble se farà 6 vegades al dia, a la partida Madrigal tan sols 2. I en la neteja dels excrements dels gossos, en les zones majoritàries del poble se farà 6 vegades a la setmana, en el barri Melilla la meitat, tan sols 3, i en la partida Madrigal 0, no se contempla. La recollida de basures passa a diurna, un canvi important que permet a l'empresa començar a retirar la basura a les 5, a les 6 o a les 7 del matí, en les molèsties que això pot generar als veïns i també a la circulació en la nostra ciutat en les hores d'entrada al treball. Sols exigeixen un 10% de contenidors adaptats, quan és algo que se'ns reclama en diferents zones de la ciutat i vostès ara tenien l'oportunitat de ser més ambiciosos. És un contracte que no planteja un tractament especial al voltant de zones tan sensibles com són els col·legis i altres contractes de neteja d'altres municipis sí que ho contemplen. És un contracte que no proposa un pla especial de neteja de col·lectors. És un contracte que demana a l'empresa que faci un pla especial per a netejar el termet, però no li exigeix mínims, el que ens vulguin plantejar. És un contracte que, rectificant les seues pròpies paraules, incorpora una proposta que va fer l'oposició quan els diem que repassaren els contenidors per tal d'evitar aquelles bosses que se quedaven fora. Vostès ens van dir que ho havien provat i que això era una mala pràctica que generava més incivisme, i així ho va assegurar l'alcalde en un plenari. Ara és d'obligat compliment. En el cas de desbordaments o incidències, vostès obliguen al contratista a respondre en 12 hores sols si es tracta en el cas urbà i allarguen fins a 24 hores en altres urbanitzacions que ja he comentat antes. I n'hi ha moltes, acabe ja. En la recollida de voluminosos, el contracte planteja que puguen quedar-se al carrer fins a 72 hores voluminosos. Quin sentit té que se puguen quedar fins a 3 dies els voluminosos al carrer en algunes zones del poble quan és un servei que està acordat en l'usuari? No té cap sentit. Per tant, revisant les clàusules d'aquest contracte, sembla que es pensa més en l'empresa que en els veïns i tal vegada per això han decidit no convocar-los ni escoltar-los. En aquest contracte estarem millor que estàvem, per això el reclamàvem, perquè la situació a la que vostès ens obligàvem no tenia cap sentit. Però en aquest contracte no millorarem tot el que deuríem i això suposa una nova oportunitat perduda per a Vila-real. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Bueno, jo, en primer lloc, el que vull és agrair en mayúscules el treball del regidor Paco Valverde, el treball del regidor José Ramón Ventura Chalmeta i els seus equips de funcionaris al CAP. També, evidentment, és de contratació, en Anna Vicens al seu CAP, la secretaria municipal, la intervenció. És un contracte en el que hem dedicat hores, hores i hores de treball des del punt de vista tècnic, tremendament complejo, que inclús resulta un poc un insult que avui en 6 minuts, el senyor portaveu del Partit Popular n'ha dedicat 9, més que el regidor a explicar tot el que està malament, com un enorme expert d'estos temes, fantàstic, i donant lliçons a tot el món, a una consultora especialitzada, als tècnics d'aquest ajuntament, als funcionaris d'aquest ajuntament. De vegades el ridícul es fa i ni siquiera se ruboriza, señor Folgado, ¿no? El problema que hem dit en 1000 ocasions
de no poder netejar més no és només que este alcalde, i torne a repetir-ho, no ficarà una gran aor darrere de cada un que tira un paperet quan va, perquè això seria de ser jo un tremendo irresponsable. A mi m'agradaria que la meva societat, i en això tenim que educar i fer pedagogia, cosa que fa al contrari vostè, animant a la gent a que embrute, perquè és el que fan de forma contínua. L'alcalde és el que no limpia, ara no passarem per el Melilla, ara no passarem per allà, per tant vostès tiren... No, jo no vaig acceptar això mai en la vida, perquè tot el que me puga estalviar, i torne a dir-ho, en neteja, si poguérem, anirà a les famílies amb més dificultats, anirà a l'educació, anirà als esports, anirà als jardins, anirà a la peatonalització, anirà a la lluita contra el canvi climàtic, perquè d'això, estalviar en matèria de neteja, podem aportar molt els ciutadans en la nostra educació i en el nostre comportament. I per tant, jo no vaig a fer una espiral mentre governe, i ho dic ben claret, una espiral continua de créixer el preu del contracte de neteja com vostès els hagués agradat que fèrem, i després damunt tinc que escoltar coses com que així el que estem fent és beneficiant a l'empresa i no als ciutadans de Vila-real. Mira, el problema de no poder destinar més diners és perquè jo vull destinar-ne a l'esport, a l'educació, als jardins, als carrers, al benestar, a la qualitat de vida. I, clar, no tenim suficients diners per a destinar a tot això perquè tenim 33 milions ja pagats de la seva herència. Si el problema de no millorar aquest contracte era l'econòmic i el necessari equilibri que nosaltres en esta casa tenim que fer per a tirar endavant esta casa. I ara resulta que l'excusa d'alguns partits de l'oposició d'este poble és l'informe de l'interventor de sostenibilitat financera. Però és que a algú se li escapa que este Ajuntament està arruïnat des que me'l va deixar el Partit Popular? És que a algú se li escapa que tenim la deuda més alta de la província de Castelló i que som els segons en deuda de la Comunitat Valenciana, si només n'hi ha que anar a la consulta del Ministeri i veureu per fonamentalment la desastrosa gestió urbanística que se va fer en aquesta ciutat. Si cada any quan obris la persiana has de ficar 3 milions d'euros per pagar urbanisme i 3 milions d'euros per pagar préstamos des que ens van deixar dels 20 milions dels capritxos seus, doncs són 6 milions d'euros que podrien anar a millorar tot això i, baix el seu punt de vista, ficar darrere de cada veí i veïna una gran aor perquè quan tiren els papers anem darrere. Mire, de veritat que és de ser molt irresponsables els arguments que s'han dit avui així. Des de luego jo pensava que d'això s'havien oblidat, i en efecte s'havien oblidat. Si algú fa un seguiment de les seues xarxes socials i de la política del Partit Popular, de l'antiguo, del nuevo i de tots, van dedicar 2 anys o 3 anys en un matxaque a la brutícia de la ciutat, a lo cochinos que érem els vilarrealencs i vilarrealenques, a lo cochino que era l'alcalde i l'Ajuntament de no netejar. I, clar, vam tindre moltes bronques en este plenari l'altra legislatura perquè a mi me dolia que la imatge de Vila-real, quan ho buscava a Vila-real i tal i qual, apareguera tota la basura que vostès generaven també de fotos, de contenedors plens de catxarros, que li passen al Masora, a Benicàssim, a l'alcaldessa del Partit Popular, a Alcora, a Onda i en tots els llocs. Però eren tan demagogos i van arribar les eleccions i encara van treure pitjor resultat electoral, malgrat 2 anys dient lo cochino que era l'alcalde, lo cochino que era l'equip de govern i lo cochina que era la societat, que des de luego estos 2 anys, si ho entra a les seues xarxes i a la seva informació, s'han oblidat, que no parlen de la neteja ja. Però, bueno, mire, ara s'han ficat en l'agenda altra vegada el tema de la neteja. Mire per on, perquè, clar, algo tenen que dir, i com no tenen projecte per Vila-real, ni tenen alternativa, ni mos expliquen com pagarien el desastre econòmic que van generar en Vila-real i al mateix temps com generarien una ciutat que creixca, que avance, que innove, com no tenen projecte i no n'hi ha ninguna alternativa, doncs evidentment tenen que aprofitar qualsevol circumstància. Torno a repetir, si tinguérem més diners, invertiríem més diners. Però és que tenim que invertir també en moltes altres coses que són importantíssimes, en empleo, en economia, en ajudes al comerç, en lluita contra el Covid, en tantíssimes coses que si ho invertim en una altra cosa no podem invertir en això. Així, les faves són comptades, no com la seva etapa, que quan no hi havia limitació d'endeudament, doncs per poc ens duen a l'absoluta ruïna. Aquest és el gran problema. Ara tenim lleis que ens limiten, que no podem superar el 75%, que quan traiem un préstamo tenim que tornar-lo, i tot això ens genera, evidentment, dificultats de sostenibilitat, com l'interventor, que vostè li ha demanat que ho expliqui, ha dit que, evidentment, els gastos fijos de la ciutat de Vila-real, com estem també adaptant el nostre model econòmic i el nostre model
d'organització de la ciutat a les licitacions d'acord en la llei 9/2017 de contractes, doncs estem generant un model completament distint al que vostès tenien i al que nosaltres hem tingut durant uns anys perquè no hem pogut fer una altra cosa. Utilitzar els remanents en el mes d'abril per completar les regidories, tirar endavant, cobrir els serveis públics, però això ja no ens val, perquè nosaltres tenim una llei que vostès no tenien, vostès també funcionaven així, i hem de canviar aquestes coses perquè hem de complir la llei. I això és el que estem fent avui, complir la llei. I damunt, quan complim la llei, moltes d'aquestes coses que vostè ha dit ni siquiera les hem inventat nosaltres. El que passa que vostè d'aquests temes no ho sap. Però moltes de les coses que ha dit d'algunes exigències estan establertes en el PIR, en el Pla Integral de Residus, que ha existit en els últims any i mig, que s'ha incorporat i que ens ha condicionat absolutament la redacció d'aquests plecs. Però, clar, quan damunt al·lega que com estem en agost, que no n'hi ha que treballar, que vostè ho ha fet en agostesia o no sé què, mire, jo l'agost és un mes igual d'hàbil que qualsevol altre. Ja, però és que vostè s'ha queixat, jo no m'he queixat mai que me fiquen res en agost. En agost, a estudiar i a treballar, senyor Folgado. Que la societat està ahí, que per això jurem l'acta i la prometem i cobrem el nostre sou i per això estem, per treballar, no ens queixem de l'agost. Mire, jo no he tingut ni un dia de vacances, no m'importava. I hem tirat endavant tot això. Vostè s'ha queixat que ho fem en agost. L'agost és un mes més. L'agost és un mes més. Duem treballant en aquest tema, és notori. Vam fer unes jornades i un taller mediambiental que van convocar. Vostè ni s'ha enterat. Vostè ni s'ha enterat. És més, estaven convidats els partits polítics i vostès ni van anar. Entonces, anem a veure, si és que se diuen unes barbaritats, no ho ha sotmès a participació ciutadana, s'hi va convocar el regidor un taller i es va convidar a tots i va fer la convocatòria ampla. Sí, senyor, farà 2 mesos i mig. Què és això? Però, anem a veure, però que el contracte de neteja viària que l'hem juntat en el d'arreplegada de residus perquè teníem el conflicte històric que vostès van fer en 2 contractes distints i al final ho hem pogut arreglar de que resulta que quan ho va tirar la bossa de basura i se partís i cau basura baix al contenedor teníem la dificultat de que quan va el camió i la replega l'empresa que té que arreplegar la dia a mi no me toca netejar el contenedor per fora i teníem que coordinar que l'altra empresa anara a la granera a replegar-lo que els altres tiraven i per tant com hem juntat els 2 contractes per a ser un poc més coherents i que la mateixa empresa quan caiga alguna cosa fora d'un contenedor i estiga brut ho tinga que netejar, etcètera, què passa? Que això, la replegada, la neteja, no té res que veure el pla de residus. En aquest pla de residus, en aquesta reunió se va explicar tot això, d'aquest contracte i tal, i se van aportar coses, però a vostès no es va importar el més mínim el pla de residus ni res, perquè l'únic interès que tenen, com van demostrar en l'altra legislatura, és el debat polític, matxacar i generar una mala imatge d'esta ciutat per veure si aixina li ataquen a l'alcalde i a l'equip de govern i poden traure un poc de rentabilitat política, perquè torna a repetir, avui en dia tot disagüella. Miren vostès de lo que s'ha preocupat la neteja de Vila-real el Partit Popular des que va perdre les últimes eleccions. Ni una proposta al plenari, ni una pregunta en pregs i preguntes en tots aquests plenos, que ho han anat seguint. Res, senyor Folgado. Vostès ho van intentar fer una batalla que no era més que una gran mentira i sobretot culpabilitzar de tot el que pugui passar així l'equip de govern. Com no es va ser rentable ja no es va importar. I ara, clar, ve damunt de la taula una licitació, hem d'intentar vendre que això és un desastre i ja està. I per acabar, una cosa que de veritat, senyora Herrero, a mi aquestes coses, no sé les comissions quan se debatís i tal, jo no recorde, i disculpes i tal, què van votar vostès o què va votar Compromís en el tema de l'autobús que vindrà després en la licitació. Però crec que el van aprovar. L'autobús ara l'adjudicarem avui per 10 anys. Ningú informe tècnic, ningú, podria avalar, i jo li dic i li repte, a que me diga algun ajuntament en Espanya que en la nova llei de contractes de la 9/2017 adjudica un servei d'arreplegar de neteja viària en la necessitat de complir una llei tan estricta i el PIR com s'està creant que obliga a canviar tota la flota de camions, menys contaminants, menys tal, contenedors 700 nous. Quina empresa pot amortitzar en 4 anys tot aquest material i ser rentable aquest contracte? Se quedaria el contracte desert. No n'hi ha cap empresa, o sigui, cap ajuntament en Espanya que hagi tret un contracte d'aquest tipus, ni siquiera molt més xicotet, en 4 anys. És una locura des del punt de vista tècnic. I la llei ens avala perfectíssimament a fer un contracte viable que vingui algú i se presente, perquè què l'anem a deixar? Desert? Doncs s'han fet els números, no els hem fet nosaltres, s'han fet els tècnics municipals, i n'hi ha que respectar en aquest sentit.
de quins són els anys que necessitarien d'amortització que faig aquest contracte mínimament atractiu. I hem lluitat perquè valga el mínim possible, per descomptat, perquè ojalà no tinguérem 33 milions ja pagats i el que ve. Ojalà tinguérem la possibilitat de ficar més diners i fer un contracte com Sant Vicent del Raspeig o el que faci falta, no per a dir-li a la gent que en brute que anirem nosaltres darrere netejant, per a moltes altres coses que ens hauria agradat incorporar en matèria de reciclatge, d'eliminació de rechaç, etc. I campanyes en aquest sentit. I a lo millor anar allà al Melilla tot vegades o 3 o totes les dies en la barredora. I a lo millor tal, però fem el que podem. Fem el que podem. I en el que podem, este contracte ja acaba, val 400.000 euros més d'eixida de lo que ens gastàvem abans en els dos contractes. Que evidentment, pràcticament són els diners que hem deixat de cobrar enguany per llevar-los la contribució als comerços, a les escoles infantils i per ajudar a la nostra economia que està al carrer. Claro que l'interventor, després d'aquestes decisions que estem prenent, ens té que advertir que pot arribar un moment que tirem a aprovar el pressupost i no tinguem suficients diners d'inici per a fer front a les adjudicacions que anem fent. Anem a adjudicar l'autobús d'ací. No res. I són quasi 500.000 euros a l'any. Però, clar, si se té una alternativa, i ho ve i diu, no se preocupen, nosaltres, governant, pagarem les sentències dels empastres que vam fer. A més, farem això, llevarem d'ací i ficarem ací, perquè així les faves són comptades. I la gent que ens està escoltant a la casa ho té ben claríssim, que així se té el que se té per governar. I ens podem equivocar en decisions i en algunes coses estic d'acord que vostès podrien dir s'ha gastat en això que no hauria de gastar-se, hauria de ficar-se així, però encara no he escoltat ni una proposta, ni una mai, en llevar d'ací, és a dir, en donar de baixa i en donar d'alta. Ni una. Així és tot mal. Per tant, enhorabona, sobretot vull agrair moltíssim al Departament de Medi Ambient, Elena Mezquita, precisament la funcionària, ho ha treballat d'una manera brutal el tema, duem molt de temps, no saben vostès bé el temps que duem. I enmig ens han eixit molts problemes, la llei de contractes nova, la interpretació de la llei de contractes, el PIR, ens han eixit molts problemes i esperem que aquest contracte s'adjudiqui quan abans i pugui millorar, perquè és un millor contracte del que teníem i junta les dues coses. I això és el més important. Si tan cabrejats estaven vostès, que evidentment era un tema electoralista, d'interès electoral i punt, perquè s'hi portava molt poquet, és més, l'únic que feien era mal a la imatge de la ciutat, que ho buscara a Villarreal i l'únic que apareguera era basura per les xarxes socials, ara per almenys apareix la Copa i el Villarreal, però vostès també contribuïen a que el seu poble tingui una imatge d'aquest tipus, no? Jo crec que al final se van donar compte que això no podia ser així i ja li dic, és molt fàcil de comprovar. Entrem a la seva web municipal del Partit Popular i veiem a veure de quan han parlat de basura en els últims 2 anys. El moment que van passar les eleccions ja se van oblidar absolutament. Antes era machacón total, Villarreal en 1 minut, basura a totes hores, ja s'ha acabat Villarreal en 1 minut, l'oficina popular, tot això ja s'ha acabat. Ara anem a veure el nou PP per a Onís i realment què aporta al poble des del punt de vista de l'alternativa i quina alternativa ens dona a solucionar tot això. Per tant, de veritat, el dels 4 anys, quan se diu, a mi m'agradaria que se donara una alternativa i que se ens expliqui quin Ajuntament en Espanya ha tret un contracte d'aquest tipus que n'hi ha que amortitzar tot el material en 4 anys. És absolutament legal ficar-lo a 8, absolutament legal. Ja haguérem pogut anar a 10 inclús i a alguna més, que vam estar estudiant i no ens va parèixer adequat. I l'argument de que condiciona una legislatura i tal, el corplacista en el que estem vivint en la política, que fa malbé tot projecte, tot té que durar 2 anys, 2 anys i mig, però hi ha coses que no poden durar 2 anys o 2 anys i mig, si tenen estabilitat. I per això m'hauria agradat que hagués hagut un major consens així, però agraïsc a Ciudadanos i a Unides Podem Confluències d'Esquerres per Vila-real la seva visió de futur al respecte. Almenys estem en una licitació, senyores. Així se poden presentar a les empreses, oferir millores, oferir de tot. Ni siquiera la licitació. Traure-ho al carrer perquè se presenten propostes. N'hi ha partits que han sigut capaços d'abstindre's i que a veure quines ofertes fan les empreses. Doncs aquesta és l'alternativa que ells tenen per al poble. Per tant, no cap projecte. Però continuem en l'ordre del dia, que és el despatx extraordinari. Per al despatx extraordinari n'hi ha diversos temes. Començaríem en el primer, que és de règim interior i és la moció conjunta. Primer tindrem que votar la urgència d'aquests punts
i la seva ratificació en l'ordre del dia d'alguns, hi haurà alguns que estaran dictaminats, i altres que no. Però per al cas, com se tracta d'assumptes que en el moment de la convocatòria no estan en l'ordre del dia, se té que ratificar la inclusió per majoria absoluta. Si vostès volen fer el conjunt o separat, ja no és cosa de vostès, però se té que ratificar la inclusió de cada punt per majoria absoluta. Bé, tenen coneixement dels punts de la urgència o el CITE? Tenen coneixement? El CITE. Jo els dic i després si algú té interès en que votem la incorporació i urgència a part d'algun d'ells, m'ho diuen i si no ho faríem conjunt, d'acord? El primer seria la moció conjunta de grups municipals de Vila-real, Socialistes, Partit Popular, Compromís, Ciutadans i Unides Podem, de recolzament a les dones afganes. Aquest seria el primer punt. El segon seria la proposta de rectificació de l'error advertit en la base 29 del Pla Estratègic de Subvencions de l'Ajuntament de Vila-real de l'execució del pressupost 2021. El tercer seria la proposta d'aprovació de la relació de despeses número 21/2021 de reconeixement extrajudicial. El quart, la proposta del regidor delegat d'Urbanisme d'acord de l'adjudicació del contracte del servei de transport col·lectiu urbà de viatgers. A mi m'agradaria que canviaren el títol del punt i quan vaig delegar les regidories, urbanisme és una cosa, mobilitat és una altra. O sigui que intentem, regidor de mobilitat, el que fa la proposta. Quart, per tant, és el de l'autobús. Quint, proposta de l'alcaldia sobre coneixement de renúncia del càrrec del regidor don Francisco Valverde Fortes. I estos són els 5 punts d'urgència extraordinaris. Tenen algun interès algun grup en què disgreguem algun d'ells en la votació per separat o de la urgència i de la ratificació en l'ordre del dia? O es voten conjuntament? Es voten conjuntament, algun vot en contra a la urgència i la ratificació en els punts? Ningú? Doncs entonces queden incorporats, senyor secretari, i aprovada la seva urgència. Per unanimitat, tot el que és. Ratificar la urgència per unanimitat de tots ells. Molt bé. I ara ja passem als punts que havíem comentat. Comencem per la moció conjunta dels grups municipals de Vila-real, Socialistes, Partit Popular, Compromís, Ciutadans i Unides Podem, de recolzament a les dones afganes. Per lo que me comenten, han pactat que cada grup llegirà un trosset de dita moció i després, evidentment, procedirem a la votació i serà Vox el partit que farà exercici del seu dret a l'explicació de la mateixa, de la seva postura. Disculpe, alcalde, llegirem només la part dispositiva, els 5 punts de la part dispositiva. D'acord. Doncs aleshores comencem de minoritari a majoritari. Unides Podem, Confluència d'Esquerres per Vila-real, comença i ja tenen l'ordre vostès clar. Moltes gràcies. Manifestar la nostra preocupació per la situació de les dones i les xiquetes a l'Afganistan i comprometre'ns a treballar per evitar que els vulneren els seus drets fonamentals, és a dir, el dret a decidir sobre la seva pròpia vida, a l'educació, el treball, la participació política, economia, social o cultural, així com el dret a viure lliures de violència de gènere, que inclou la violència sexual, el matrimoni forçat i el matrimoni infantil. Anem dient. Portaveu de Ciutadans, Domingo Vicent. Fer una crida a la comunitat internacional, tant a les Nacions Unides com a la Unió Europea, perquè inicia actuacions adreçades a preservar la vida de les dones i xiquetes afganeses, de manera que tots els processos de diàleg i de cooperació actual i futura incloguen la condicionalitat de la garantia dels drets de les dones i les xiquetes, així com el seu reconeixement de ciutadanes en igualtat. Portaveu de Compromís, doña María Fajardo. Fer costat al Govern d'Espanya en la seva proposta de recepció de les persones que han treballat per a les institucions europees durant aquests anys i instar-lo a que treballi al costat d'aquestes mateixes institucions, a adoptar les mesures de protecció adreçades a aquelles dones que es troben en situació de risc per motius vinculats al seu sexe, així com aquelles altres que han lluitat i lluiten a favor dels drets de les dones i les xiquetes, a les defensores dels drets humans i a aquells professionals que durant aquests anys han treballat per la construcció de la llibertat i la democràcia a l'Afganistan. Moltes gràcies i serà el Partit Popular, don Adrián Casabó. L'Ajuntament de Vila-real ofereix a l'Estat espanyol i als organismes internacionals els recursos disponibles per a donar resposta a la crisi humanitària que s'està patint a Afganistan. Moltes gràcies. I falta. I el PSOE, senyora Gómez.
donar trasllat d'aquests acords a la Generalitat Valenciana, especialment a la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, als grups parlamentaris de les Corts Valencianes, al Ministeri d'Igualtat del Govern d'Espanya i als diferents grups parlamentaris del Congrés i del Senat, així com que es publicite per les vies habituals i es comuniqui al teixit associatiu de la nostra població. Bé, doncs moltes gràcies. Passem a votació d'esta proposta conjunta dels 5 grups. Unides Podem? Sí. Vox? No. Ciutadans? Sí. Compromís? Sí. Partit Popular? Sí. I PSOE? Sí. Bé, doncs té la paraula la portaveu de Vox, doña Irene Herrero, para explicar la seva postura. Sí, gracias, señor alcalde. En primer lugar, me gustaría hacer un ejercicio de reconocimiento y de gratitud a los militares españoles, a los guardias civiles, a los policías y a los diplomáticos españoles que han dado el do de pecho en Afganistán y que han dejado el recuerdo de España y la bandera de España en lo más alto. Es un verdadero orgullo contar con compatriotas como ellos. Pero también es verdad que es un orgullo empañado por la vergüenza, por la hipocresía del Gobierno de España, que acudió raudo y veloz a fotografiarse con esos héroes, con esos militares y con esos diplomáticos, a la vez que mantiene un acuerdo de Gobierno con unos socios que todos los días denigran, insultan y humillan a nuestros militares, a nuestros guardias y a nuestros policías. Si vamos a la hemeroteca, esta es testigo de los aplausos del PSOE y del Partido Popular y del conjunto de los partidos políticos españoles, exceptuando a Vox, ante la llegada del presidente Biden, responsable del desastre que estos días se está viviendo en Afganistán. Todos menos Vox celebraron la llegada de Biden, incluso algunos le persiguieron como verdaderos grupis por los pasillos internacionales, avergonzándonos a todos y no solo a ellos mismos. Por cierto, Vox ha sido primer partido en pedir la extracción de los colaboradores afganos con los militares españoles y con la misión diplomática española. Y digo esto porque, aunque lo haya dicho Vox en primer lugar, ha habido una manipulación, como hemos sufrido muchas veces por los adversarios políticos y por una parte de los medios de comunicación, que han dicho que Vox se oponía a esa extracción y al acogimiento de esas personas que habían colaborado con nuestro ejército como traductores y con nuestra misión diplomática. Pero pedir el acogimiento a esos colaboradores con nuestros servidores públicos en Afganistán o a esa pequeña comunidad cristiana con la que compartimos muchos valores no contradice en ninguna manera nuestro principio general, ya que aplicado por muchos países importantes, como Polonia, Austria o Hungría, en el sentido que Europa no debe ser el destino, no debe acoger al grueso de los refugiados afganos, que deben tener como destino fundamentalmente y en primer lugar los países musulmanes ricos y limítrofes. Algunos dicen que no los van a acoger, pero Europa no tiene ningún deber moral de acoger a todo Afganistán o de acoger a toda África, porque eso nos conduce sin ninguna duda al suicidio en términos culturales, en términos de seguridad y en términos económicos. Ya se habló esto en el 2015 y vimos lo que ocurrió, que en mitad de la oleada de supuestos refugiados llegaron los terroristas que asesinaron a ciudadanos europeos y que sembraron el terror en Europa. Además, como en otras muchas naciones occidentales, España está en crisis. Cada vez hay más españoles víctimas del desempleo, víctimas del encarecimiento de la energía. Cada vez hay más jóvenes sin futuro en muchísimas familias. Cada vez hay más españoles abogados a la inmigración y a buscar un futuro fuera. En este contexto no podemos comprender cómo Sánchez y los caciques autonómicos han dictado, entendemos, de una agenda globalista, pretenden ofrecer a miles de refugiados lo que no pueden dar a los ciudadanos españoles, mientras simultáneamente se produce una entrada constante de miles de ilegales en España. Gracias. Moltes gràcies, senyora regidora. Sumar-me a les paraules d'agraïment als militars, al seu treball, al Govern d'Espanya, per descomptat, i al Ministeri d'Afers Exteriors. Agrair als partits que han aprovat aquesta moció la seva sensibilitat, intentar no confundir els ciutadans en debats que no ens duen a cap lloc i especialment agrair la sensibilitat dels grups que han aprovat aquesta moció perquè demostren aquells que els tenen i en tot el dret del món els valors cristians de no mirar la raça ni la cultura ni res per ajudar al germà i els que no els tinguen en tot el dret del món els valors de drets
universals i humans que en una catàstrofe com esta tenim l'obligació de generar si no volem, evidentment, construir un món més desigualitari. Quan un xilla i s'ompli la boca dels valors cristians, també els té que exercir. I crec que van molt en contra d'estos valors i de drets humans universals, discursos de dir que quan s'obren les fronteres algun terrorista entra i que gràcies a això és el que s'ha produït. Crec que són discursos que no generen més que enfrontament en la societat, mentires i, evidentment, gràcies als grups que combatiu aquests discursos, perquè, evidentment, no són discursos que ens poden permetre una adequada convivència. Evidentment, tots tenim dret a tindre opinions distintes. Especialment el que està fent el govern d'Espanya és intentar dur a Espanya als col·laboradors d'Espanya. Damunt als col·laboradors d'Espanya en eixos militars. I és de ser molt poc agraïts inclús, ja no vull entrar en el tema dels valors, que és el primer, i per tant això ja hauria d'estar descomptat, que aquelles persones que en aquest país en tantes dificultats ens han ajudat als espanyols, ni siquiera plantegem que es puguem atendre. Això és el que pretenia aquesta moció i, per tant, lamente que s'utilitzen aquestes coses per atacar al govern d'Espanya i ja està, perquè el govern d'Espanya farà molts errors, per descomptat, i seran criticables, però en un cas com este, Espanya hauria d'haver demostrat la unanimitat de tots els grups. Moltes gràcies. Bé, doncs continuem en els punts de l'ordre del dia. Proposta de la ratificació d'error advertit en la base 29 del Pla Estratègic de Subvencions de l'Ajuntament de Vila-real. Subvencions nominatives de les d'execució del pressupost 2021. Senyor regidor, president de la Comissió d'Hisenda, explicarà l'error quin és molt breu. Sí, senyor alcalde, moltes gràcies. Molt breu. És un tema tècnic, però sí que m'agradaria recordar molt breument que este conveni venia per a una millora de l'eficiència ambiental del sistema de regadiu, el que se diu la implantació del goteo, l'agrupació de regants de Pinella i la comunitat de regants del canal Cota-Sen, que és una millora per a la nostra citricultura i l'agricultura en general, en una partida com és la partida Pinella, que és una de les partides amb menys abandono de la tasca agrícola i que crec que tenim que potenciar, lògicament, des de Vila-real, és una mostra més d'estar entre tots al costat dels nostres agricultors que, amb totes les dificultats que ja sabem que té el camp, és moment d'estar. Estos convenis el que fan és ajudar als agricultors i a les empreses que se dediquen a tindre certa viabilitat i millora també mediambiental i d'estalvi d'aigua. I en la part tècnica, bàsicament, és perquè va haver una miqueta de confusió en quant a la redacció del conveni. Ens van dir en un primer moment que tenia que anar a l'agrupació de regants Pinella o la documentació que es van aportar va ser eixa i hauria d'haver anat a la comunitat de regants Canal Cota-Sen, que és el que fem en este plenari. Fer el canvi en la base 29 del pressupost per tal de modificar aquest tercer i passar-lo a Canal Cota-Sen per tal de poder ja implementar el conveni per a la millora. Bé, en resumen, és la subvenció que l'Ajuntament de Vila-real atorga a les associacions agràries, de REC en aquest cas, per a la transformació de tot aquest espai en regadiu per goteu i tal. Són 80.000 euros durant 2 anys i és 40.000 d'enguany, els que corresponien enguany. El beneficiari hem ficat Pinella quan hauria de ser Cota-Sen. I el que fem avui és canviar que aquests 40.000 euros vagin a Cota-Sen. Aquest és el resumen. Bé, alguna qüestió en aquest punt per al debat? La donem per aprovar per unanimitat, ja que van aprovar tots, unanimitat de tots els grups. Alguna explicació de vot? 3. Proposta d'aprovació de relació de despeses número 21/2021 de reconeixement extrajudicial. Serà també el senyor Madrigal, com a president de la Comissió d'Hisenda, qui explicarà la proposta. Gràcies, senyor alcalde. No ens agrada portar aquest tipus d'expedients de reparo per falta de crèdit al plenari per tal d'aprovar. És un expedient de 36.440 euros, però sí que m'agradaria dir que a pesar de no agradar-nos portar-los, perquè vol dir que alguna cosa no hem fet del tot bé, sí que hi ha una millora contínua. És un expedient en el que hi ha una part de comunicació, uns 25.000 euros, i una altra part d'esports,
que venen de l'exercici anterior i que estaven sense crèdit. I a pesar de lamentar, com he dit, aquesta falta de procediment, sí que voldria trencar una llança a favor de la companya regidora de Comunicació, Ana Vicenç, perquè és cert que la comunicació és molt difícil, portàvem arrastrat durant anys un debe ahir que ens feia portar moltes voltes aquest tipus d'expedients sense crèdit, en quanties molt superiors, i a poc anar reduint-lo. Ens han quedat al final de l'any uns 25.000 euros que esperem que en aquesta millora que està fent enguany ja no tinguem que portar. I per tant, si demanar disculpes perquè no ho hem fet del tot bé, però també agrair l'esforç que s'està fent per a la contínua millora i esperem que no torni a 20 tipus d'expedient com aquest. ¿Alguna intervenció en el debat? Passem a votació. Unides Podem? Sí. Vox? Abstenció. Ciutadans? Abstenció. Compromís? Abstenció. Partit Popular? Abstenció. I PSOE? Sí. Bé, doncs queda aprovat. Explicacions de vot. Unides Podem vol explicar vot? No. Vox vol explicar vot. Ciutadans? Tampoc. Compromís? Tampoc. Partit Popular? Senyor Carlos Gil, seu regidor, té la paraula. Sí, bé, una vegada més rebem aquest plenari una proposta d'aprovació de despeses en disconformitat pel Departament d'Intervenció per valor de 36.000 euros. Unes despeses que a la vista dels informes jurídics de l'expedient s'han contractat sense l'existència de consignació pressupostària, és a dir, que s'ha gastat més de lo pressupostat i que donat que són despeses que en la seva majoria de publicitat i propaganda que sempre ens han paregut excessives, sobrepassar lo pressupostat en un any on hi havia moltes altres despeses molt més necessàries motivades per la pandèmia del Covid-19 és per ell molt greu. Per aquest motiu, i altres que seria molt llarg d'explicar, com ha sigut la nostra postura d'aquest grup municipal del Partit Popular davant d'aquestes relacions de despeses, no anem a ser corresponsables de no haver fet les coses com reglamentàriament correspon. Està clar, i així està documentat, que les despeses s'han realitzat, que els proveïdors tenen que cobrar, però també és cert que si s'hagueren fet les coses com cal, aquests proveïdors haurien cobrat en el termini pertinent i no haurien d'esperar quasi un any en alguns dels casos. A més, la responsabilitat d'haver fet aquestes despeses sense consignació pressupostària és una responsabilitat únicament de l'equip de govern. I, per tant, l'equip de govern és qui ha d'aprovar-ho i assumir la seva responsabilitat per aquests fets. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Continuem en el punt 4 del despatx extraordinari, que és la proposta del regidor delegat de mobilitat de l'acord d'adjudicació de contracte de servei de transport col·lectiu urbà de viatgers. Serà el senyor Obiol, regidor de Territori i Mobilitat, qui explicarà la proposta. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bon dia a tots. Portem a plenari la proposta d'adjudicació del contracte de servei de transport col·lectiu urbà de viatgers de Vila-real, per entendre'ns l'autobús urbà de Vila-real. M'agradaria fer una prèvia dient clarament que la prestació d'un servei col·lectiu de transport en Vila-real és una competència pròpia de l'Ajuntament. Per tant, és un servei obligatori d'atendre, en tant en quant la ciutat, com saben tots i orgullosos que estem, té més de 50.000 habitants. En aquest sentit, saben que portem un període de transició de bus, de prestació del servei, pot ser massa mesos, però és de veres que també en aquest cas estem davant d'una situació complicada i en temps difícils. Abans havia hagut un debat interessant sobre els plecs en el servei de la prestació de FEM, etc. Un debat que jo crec que l'alcalde ha puntualitzat en cert i que a mi m'ha fet reflexionar. Perquè vostès, en el debat estaven en els plecs. Així hi hagué uns plecs que costaren molt de traure. I aquests plecs van ser portats a tribunals. Vostès van aportar a tribunals els plecs del FEM de Vila-real? Perquè aquestes són instàncies oportunes i legals. Això retrasà encara més el procés. El retrasà. I finalment, el Tribunal Administratiu Central de Recursos Contractuals van dir
que els plecs tècnics i les clàusules administratives que governen aquesta prestació obligatòria són d'acord a la llei. Plecs utòpics, deia l'alcalde Benlloc, una barredora de fem darrere de cada una en bruta, un autobús per a cada un, en totes les millores mediambientals, d'aixòs que volen, hem fet el que hem pogut, d'acord amb els diners, i en una situació de crisi econòmica difícil. I els plecs estan ahí. Els plecs estan ahí. I l'aposta d'este Ajuntament, dels 10 d'Espanya, n'hi ha que dir-ho ben clar, dels 10 d'Espanya, gratuïta, pensant en eliminar emissions de CO2, en la lluita pràctica del dia a dia contra el canvi climàtic, en afavorir la mobilitat en general, i dels joves, i dels majors, i dels que no tenen carnet, i dels col·lectius vulnerables, gratuïta. I, evidentment, també per incrementar la seguretat vial i la fluïdesa del tràfic. I gratuïta, perquè també aquesta és una bona oportunitat per a confrontar, en aquest cas amb el Partit Popular, que governava aquest Ajuntament fa 10 anys. Enfront d'allò que trobarem, nosaltres, enfront de pagar, com feia fer el PP, nosaltres gratuït. Enfront d'un servei públic de pago, nosaltres gratuït. Enfront d'un servei, anem a ser educats, estem a les portes de les festes, veritat? Ineficient, pràcticament inexistent, un poc destartalat, per dir-ho així. Nosaltres gestió i nosaltres compliment de la llei. Per tant, aquesta és una bona oportunitat també, per tal de que mirem allà enfront, no sé si en tot o en part, i que mirem així, una manera diferent de fer les coses. Que podríem anar a més? Clar que podríem anar a més. Però este és, i jo crec, que una prestació d'un servei obligatori en les condicions possibles i que, evidentment, fa avançar la ciutat. I ho torno a repetir, perquè crec que nosaltres estem tots orgullosos. I quan dic tot, dic els 25. Este és un dels serveis que podem estar més orgullosos arreu d'Espanya, de les poques ciutats, menys de 10, que el tenen gratuït, eficient per a tots els col·lectius. Els plecs són els que són. Tenim millores ambientals en els busos, tindrem un increment de la prestació de serveis en marquesines, tindrem una sèrie de millores per un valor, com saben i tenen l'expedient, de 4,7 milions d'euros per a 10 anys, i que jo no tinc dubte servirà per a que aquests milers ja d'usuaris del transport públic del bus de Vila-real s'incrementen i fem la ciutat de Vila-real amb menys contaminació, amb menys automòbils, amb menys persones que vagin en transport públic, que al cap i a la fi és el que pretenem. Moltes gràcies. Gràcies, senyor regidor. Alguna intervenció en el debat d'aquest punt? Bé, avui no aprovem els plecs, aprovem l'adjudicació a l'empresa que s'ha quedat guanyadora d'aquest concurs per allà fer el canvi d'autobusos, es començar a firmar el contracte en ella quan abans, i com va ser competència del Pleno l'aprovació dels plecs, igual que hem fet en els residus fa un ratet, és competència del Pleno l'adjudicació, no d'alcaldia per la quantia del contracte. D'acord? Bé, doncs aleshores passem a votació. Unides Podem? Sí. Vox? Sí. Ciutadans? Sí. Compromís? Sí. Partit Popular? Sí. Partit Socialista? Sí. Doncs queda aprovat per unanimitat. Alguna explicació de vot? Unides Podem vol explicar vot? No? Vox, senyora Herrero? Sí, només, gràcies senyor alcalde, només m'agradaria fer constar, per la meva explicació de vot abans en lo de residus, que en aquest cas sí que està l'informe que justifica la circumstància que amplia l'ampliació de la duració de contracte. En l'anterior també, En l'anterior també, de residus. Doncs jo no l'he trobat per això. Doncs està, senyora Herrero. Si no, no l'haguérem tret. Nosaltres ens hem guiat en els informes tècnics, si no seria inviable. Bé, Ciutadans?
Sí, moltes gràcies. Hem votat a favor, com vam fer a l'aprovar la licitació, que, si no m'equivoco, va eixir per unanimitat, i perquè és un altre exemple de servei com el d'abans que millora la qualitat de vida en la ciutat. M'agradaria fer un poc d'història, recordar que a meitat més o menys de l'altra legislatura Ciutadans ja van presentar una moció demanant el desdoblament de la línia, inclús van presentar una proposta al regidor de mobilitat i així i tot després a ficar-se en marxa l'autobús. En algunes ocasions l'hem criticat, en primer lloc perquè a l'inici faltava molta informació i en altres ocasions després per l'absència i el retras en treure's aquest contracte. En aquest contracte ara ja es regularitza aquesta situació, però sí que ens agradaria traslladar que esperem més a partir del servei, tal com ha dit el regidor de mobilitat. Això permetrà tindre vehicles menys contaminants, però també demanaríem millor informació, com avisos electrònics a les parades, amb el temps que falta per al pròxim bus, perquè moltes vegades els veïns se queixen del que es toca esperar i moltes vegades és perquè no ho saben. El repte segueix sent incrementar el seu ús. Abans de la pandèmia estava creixent, però també és cert que estava lluny, molt lluny d'arribar a unes xifres d'un 50%, malgrat ser gratuït, com també han dit abans. Ara, després de la pandèmia o en la pandèmia més controlada, haurem de començar de nou i d'ahir la importància de millorar la informació i el funcionament. I recordar que una ciutat en menys trànsit, que és el que ens pot permetre tindre el transport urbà que estem obligats a tindre, no sols aconseguir reduir emissions, sinó també millorar la seguretat i la convivència. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vostè. Compromís, senyora Fajardo, la seva portaveu té la paraula. Moltes gràcies, senyor alcalde. Doncs bé, nosaltres, de la mateixa manera que ha comentat ara Domingo, també esperem millores que facin que la programació dels viatges que fan els veïns, sobretot, que és de lo que més es queixen, que siga una possibilitat. Perquè ara, en tota la informació que tenim, sí que sabem en temps real a on està el bus en cada moment, cosa que és un avanç i que moltes ciutats no tenen, però no comptem amb l'horari de parada en cada parada de bus. Aleshores, quan un ha de planificar un viatge, si per exemple està esperant a la parada de bus del carrer Calvari per arribar a l'hospital, no sap a quina hora arribarà al carrer Calvari, sinó simplement sap a quina hora és de la bàscula i és un càlcul el que tu t'has de fer mental. Aleshores, ja no és precís el tema de les pantalles digitals, perquè sí que és cert que potser és una despesa molt ampla, tot i que seria l'ideal, però igual ara mateix no és el millor moment per fer-ho al nostre Ajuntament, però sí que en alguns ajuntaments o en alguns altres usos de bus, com pot ser el de Castelló, el que contem més amb un PDF que es penja al web on posa un horari aproximat de parada en cada autobús. De manera que sabem a quina hora més o menys estarà en cada parada i pot facilitar un poc a les persones a que puguen planificar els viatges. Perquè és el que dic, ara tenim simplement l'hora a la que ix d'alguna parada, però no tenim l'hora que passa per cada parada del municipi. I crec que és una manera per a poder facilitar el seu ús i donar-li l'eficiència i al final utilitzar-lo per a lo que és millorar la vida de les persones del nostre municipi. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vostè, Partit Popular. Totes les recomanacions i les idees són bones i les agarrem en agraïment. És un servei completament nou. És veritat que ha estat molt en prova i que no hem donat el millor servei possible. Era molt innovador i la ciutat no està molt acostumbrada a això. Encara n'hi ha gent inclús que ens ha generat molts conflictes quan té que parar l'autobús en cotxes que se queixen perquè en un moment determinat tenen que estar un minut o mig minut. És a dir, tenim una cultura molt complexa en tot això, hem tingut que intervindre molt en la policia inclús. Crec que ara ja s'ha adaptat la societat i sap que si se té que esperar 2 minuts, doncs se té que esperar, que és un transport públic i com en tots els llocs. I jo crec que aquest contracte evidentment és millorable inclús des de la perspectiva de que s'ha adjudicat en unes condicions i tal, però el que l'Ajuntament de Vila-real, a través de la regidoria, a través de subvencions europees, que van a vindre molt en aquesta línia, en els New Generations, en el programa New Generation i en els fons FEDER i tot això, puguem millorar, com ha dit la regidora Maria Fajardo o el regidor de Ciutadans, aportar des de nosaltres mateixos a la millora d'aquests serveis
ho podem fer, en els nostres pressupostos propis, en línies, en ajudes que puguem obtindre. De diners propis en tenim molt poquets, per lo que hem parlat, però crec que n'hi ha tota una capacitat de millora cap al futur i que agraïm qualsevol idea i qualsevol plantejament que se puga plantejar. Vull aclarir una cosa, nosaltres apostem, i ho hem dit des de molt clar, en el tema de la gratuïtat, però per això, sobretot perquè és una ciutat mitja, que era molt nou el servei, que tenim una cultura d'agarrar el cotxe per anar al cantó de casa, i si no ho fem molt fàcil i des de xicotets, etcètera, sabem que no anem a poder canviar la cultura de la manera que toca, i després que jo crec que aquesta inversió, encara que estem molt mal econòmicament, i aquests 500.000 euros m'anirien molt bé per moltes altres coses, a veure, és una inversió que no existia antes, és un servei que tenim que consignar en el pressupost a partir d'ara, cada any, 470 i pico mil euros anuals, i que evidentment encara condiciona més la viabilitat pressupostària de l'Ajuntament de Vila-real, però realment per als veïns de Vila-real aquesta inversió crec que s'amortitza de sobre en el que heu dit tots, en la reducció de CO2, en el canvi de cultura, en la millora de la mobilitat i en totes aquestes coses. Jo senzillament vull agrair la unanimitat i sobretot era un debat que teníem molt potent. Hem fet l'aplica i després l'adjudicació de manera que no condicionar massa molts anys. Són 10 anys en aquests moments, però per exemple el tema de la gratuïtat, un equip de govern que volguera qui siga, en un moment determinat, ficar una tassa, un bono, que no fora totalment gratuït, qualsevol cosa, ho pot incorporar. És a dir, està ficat ja en el contracte perquè l'empresa no té ninguna... I aquests diners es arreplegaria a l'Ajuntament de Vila-real, no serien per l'empresa. A l'empresa li paga això, però si se poguera financiar d'alguna manera en modelos de tassa o qualsevol cosa, ho hem deixat obert també per a no condicionar 10 anys a la viabilitat que puga tindre el sistema. D'acord? De moment, mentre puguem, l'aposta claríssima és la de la gratuïtat, però evidentment, com diem, els diners són limitats i de vegades n'hi ha que prendre decisions i n'hi ha prioritats. Avui per avui, l'aposta nostra és aquesta i així anem a treballar. Bé, i per últim, anem ara al quint, i és la proposta de l'alcaldia sobre el coneixement de la renúncia al càrrec de regidor de don Francisco Valverde Fortes. No és la primera vegada en aquests 10 anys que duc d'alcalde que regidors renuncien a la seva acta de regidor. Lo bo i lo interessant és que sempre els que han renunciat, i això també m'alegra, sempre ha sigut per motius d'un canvi de projecte, de vida. Esta legislatura serà el quart, el company Paco Valverde. En els escassos 2 anys que duem, crec que va ser Mari Parra, va ser Sabina, va ser Sancho, José Pascual Sancho, i ningú se n'ha tingut que anar d'esta casa per qüestions que no ens agraden a ningú, i tal, i per tant, tristesa, perquè és un company i un amic, com vaig dir ahir, però sapieu que aquest punt és un tema un poc controvertit, però n'hi ha que votar-lo. Se vota el nostre coneixement. I aleshores sabeu que el que li vota en contra no valdrà. El vot no farà que no se'n pugui anar, no podem limitar-lo. Però, dita la broma, i ho hem parlat amb el senyor secretari, evidentment això requereix una votació. Jo ara li donaré la paraula al regidor i explicarà, se despedirà de tots nosaltres i a continuació farem la votació. Senyor regidor. Gràcies, senyor alcalde. Vull donar compte d'una renúncia, encara que ho tens molt pensat i molt meditat, en aquests moments la veritat és que és molt complicat perquè... El micròfono... És molt complicat perquè t'arriba l'emoció, no?, de tant de temps. Tampoc es tracta ara de condensar en uns minuts 34 anys de política municipal, però el que sí que vull avui, aprofitant aquests minuts, és posar en valor la política municipal. La política municipal és política de proximitat, la política que sempre fica al ciutadà en el centre
del sistema polític perquè ell és l'objecte. És la primera trinxera de l'administració. És la trinxera on a peu de carrer està el ciutadà i també estan els seus problemes. Ahir rebem les crítiques cara a cara, sense papers, però també rebem moltes vegades els agraïments directes per solucionar alguns problemes. I jo vos puc dir que això compensa tot el més. El veí és el centre i en política municipal pense que no tenim que tractar, i així no ho fem, al veí com una pura persona que li prestem serveis. Tampoc és un subjecte tributari, tampoc és un votant sols. Pense que el veí, els nostres ciutadans, tenen que ajudar-nos a conformar ciutat. Jo crec que este govern ha sigut exemplar en deixar que els veïns creen i siguin còmplices de la seva ciutat en un capítol 4 molt potent i que se tracta d'aconseguir això, o de que les empreses locals treballen per al seu poble. I això és el que és apassionant per a mi de la política municipal. D'ací no hem eixit. Hem fet política municipal perquè per a mi és la més important. A més, pense que qualsevol que estiguera en la política autonòmica o en l'autonòmica o estatal o europea hauria de passar-se alguns anys per la política municipal i estar al costat dels que pateixen els problemes dels ciutadans. En tot aquest temps, alcalde, hem tingut encerts, jo pense que molts, i també hem tingut errors i no hem tingut cap problema en demanar disculpes quan no hem pogut solucionar algun problema per motius econòmics o perquè ens hem equivocat. Hem tingut també molts moments de xoia, no tinc que anar-me molt arrere, l'últim moment de xoia va ser aquest campionat de l'Europa League on el poble fa un exercici d'identitat i que se senten molt de la ciutat, i hem tingut moments molt tristos con la pèrdua d'aquesta persona extraordinària que va ser Pasqual Batalla. Ha hagut de tot en estos anys. Jo crec que ja només me queda agrair-li a tots els funcionaris de la casa la seva feina, els seus informes, els seus consells, que ens han fet més fàcil el poder treballar. Sense ells seria impossible. I també als membres de la corporació, als meus companys de l'equip de govern, que sempre han estat cobrint si n'hi havia algun fallo, ajudant-te, anant a aquest acte que tu no podies anar, i estic enormement agraït, però també estic agraït a tots els membres de l'oposició. Pense que sempre se m'ha tratat en respecte, que mai, encara que els debats foren en vehemència, s'ha traspassat la frontera de lo personal, i això està bé. I, per tant, agrair-vos a tots l'actitud, i si en algun moment, per el meu caràcter, he ofès algú, demanar-li disculpes. I res més, senyor alcalde. Moltes gràcies, senyor Valverdes. Saps que estàs a casa i te desitgem el millor a partir d'ara en la teva nova etapa, però te pots quedar perfectament, no hi ha cap problema. No t'enviarem. No me toca perquè després n'hi ha 3 i preguntes. Espera que no hem votat, Paco. Espera que no hem votat, Ah, bueno, voteu. Bueno,
Anem a votar la proposta de l'alcaldia sobre el coneixement de renúncia del càrrec de regidor de don Francisco Valverde Fortés. Unides Podem. Bueno, algú vota en contra. No intento. Entonces, ho aprovem per unanimitat, no? Pues quedem enterats de la renúncia i te desitgem el millor en la nova etapa. Moltes gràcies. Bé, algú té alguna qüestió? Si vol, una explicació del vot? Bé, la part de control, part B, tenim dacions de compte, 3 dacions de compte. La primera és la del pleno de l'informe de l'alcaldia sobre el personal eventual segon trimestre 2021. Sabem que això és una obligació trimestral de donar compte del personal que tenim nomenat de forma eventual, té unes limitacions en la llei i és una manera de fer públic que se complís la llei. En l'informe ho complim, els mateixos que n'hi havia i per tant queden vostès enterats. El segon punt és la dació de comptes del programa de festes de la Mare de Gràcia 2021 que ja hem fet al principi del plenari i que el president de la Junta de Festes, Toni Carmona, ha explicat. El tercer és la dació de comptes de les resolucions d'alcaldia i es tracta de les actes de les juntes de govern local celebrades de l'última sessió plenària ordinària. Tenen vostès ahir a quines fem al·lusió. I ja, per últim, el B2 és pregs i preguntes i començaríem en la part de control per la portaveu de Vox, doña Irene Herrero, si té algun prego o alguna pregunta. Sí, és una pregunta. En la Junta de Govern del passat 3 d'agost se va decidir que tras la granissada del 31 de juliol se demanaria declarar Villarreal com a zona catastròfica. Perdona, no l'ha entès el final. És que no l'ha entès el final, disculpe. Després de la granissada del 31 de juliol se va decidir demanar ajudes per a Villarreal o com a zona catastròfica. Saber com està aquest tema. Bueno, hem fet el que legalment correspon, que és reclamar a través de la Junta de Govern local al govern de l'Estat, que és el competent en el Consell de Ministres, i a dia d'avui no tenim notícia de que s'hagi aprovat res. Alguna qüestió més? No, això ja va, gràcies. Doña Natalia Gil. Sí, tinc una pregunta. Gràcies, senyor alcalde. És per al regidor Álvaro Escorihuela, de Serveis Socials, i la meva pregunta seria si ens pot informar sobre quines solucions i quines mesures estan adoptant en el que és en serveis socials degut a lo que és a la provisionalitat i la sobrecàrrega de treball que n'hi ha en el tema de la falta de personal. Molt bé, doncs, senyor Escorihuela. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, com crec que vostè mateixa me va preguntar fa un parell de comissions, li vaig dir que en el mes de juny se van contractar 3 treballadors socials, que estem treballant ara mateixa en prorrogar l'actual programa de contractació temporal que tenim en vigor i estem treballant, tal qual també ens hem compromès amb els sindicats, per a en la modificació de la plantilla pressupostària de l'any que ve de poder introduir algunes places en la plantilla més fixes que les que tenim actualment. Molt bé, moltes gràcies. Alguna qüestió més, senyora Gil? Moltes gràcies a vostè. Don Domingo Vicente, el portaveu de Ciutadans. Sí, jo volia preguntar-li al regidor d'Esports, al senyor Serralvo, pel tema dels patrocinis esportius que ens han traslladat, que encara estan pendents de cobrar, i volia saber com està aquest tema. No, senyor Serralvo, li pregunta respecte al tema dels patrocinis esportius, que diu que estan pendents encara per pagar. Senyor Serralvo. Sí, enguany havíem incorporat uns altres patrocinis, que eren no només el de Port Base, sinó també de primers equips, i traurem també de deportistes d'èlit, i ara està acabant la tramitació perquè, com sap, demanem a tots els clubs que ens porten la seva documentació, alguns van antes que altres i només estiguen tots ho pagarem, però la previsió és pagar-ho a principi de setembre. Gràcies. Alguna qüestió més? Gràcies. Senyora Balma Llançola, de Compromís. No tinc preguntes, moltes gràcies. Moltes gràcies a vostè. Senyor Santi Cortells, regidor de Compromís. Sí, tinc una pregunta, moltes gràcies, per a la senyora regidora d'Educació.
És una qüestió a la que ja em vaig referir al juliol i que vaig conèixer ahir de vesprada. Respecte de l'Escola Municipal El Solet, sabem que els escorcells dels arbres continuen trencats amb el perill que suposa en el temps d'esbarjo dels xiquets. Sabem que n'hi ha diversos lavabos o vàters que estan trencats també, sense manteniment fet durant aquest temps. Sabem que els jocs infantils són de plàstic i no s'han canviat per uns fixos, representant això un perill per als xiquets que es poden accidentar, i sabem que n'hi ha molts bressols que no han tingut manteniment en els darrers mesos i estan trencats, coixos, amb diversos desperfectes. Donat que el curs comença demà mateix, que ja arriben els xiquets, la pregunta és per què no s'ha fet el manteniment, com vam demanar al juliol, i si pensen fer el manteniment, encara que siga amb premura esta setmana, ja que el curs comença demà i els xiquets s'incorporen demà. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora regidora d'Educació. Muchas gracias, señor alcalde. Bueno, en primer lugar, acepto vuestra pregunta, pero me llena de tristeza que la empresa que lleva esta escuela municipal se lo comenten antes al regidor que no tiene la competencia en arreglar estos asuntos. Entonces, desde aquí me gustaría que por favor, cuando existieran estas incidencias, nos los comentaran, porque tal como dice, en el mes de junio, cuando ustedes nos comentaron esas incidencias, que estábamos puestos ya en ello y solucionando esas incidencias, se habían realizado trabajos de mantenimiento. Entonces, agradecería que esta empresa siguiera el protocolo que estamos estableciendo en educación y que, por favor, si existieran incidencias, como ustedes dijeran, que nos lo dijeran primero a nosotros, que somos los que solucionamos esas incidencias. Y, por otro lado, me gustaría recordarle que desde la Junta de Gobierno local se ha propuesto a su compañero de partido, Marsá, qué vamos a hacer con la escuela municipal. Así que le recuerdo que, ya que es su compañero, le recuerde que, por favor, estamos a la espera de que nos confirme si por fin se la van a llevar o qué. ¿De acuerdo? Muchísimas gracias. Pues moltes gràcies, senyora regidora. Alguna qüestió més, senyor Cortells? No. Senyora Fajardo. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Jo tinc dues qüestions. Una seria per al regidor, si no m'enganye, de la competència de territori, el company Emilio Biol. Seria simplement perquè aquest estiu hem vist com la pista de hoquei de la plaça de la Mayorazga s'ha desmuntat i ara el club està al pavelló Melilla, vull dir que no és per el tema del hoquei, per això pense que és més per a Emili, però la pregunta és, s'ha desmuntat aquesta pista per algun motiu concret? Quin és el projecte ara per a aquesta zona tan ampla i de parc i jardí que tenim al nostre municipi? Moltes gràcies. Sí, la contestaré jo perquè ha sigut una decisió de la regidoria d'Esports. Hem parlat fa molt de temps ja en el club de poder potenciar el tema del pavelló Melilla. En el pavelló Melilla s'han ampliat més hores per al hoquei i aquesta pista tenia molts problemes de manteniment. Estem tenint molts problemes, cada peça de metre quilato que se canviava eren 600 euros i era molt difícil mantenir-la aixina perquè entraven també gent a jugar allí i van decidir llevar-la. El que estem ara és en el Broc i Llop, que aquesta conversació està també en conselleria per a poder facilitar un espai allí, que és el que hem parlat també en el club, i també allí poder utilitzar-la una sèrie d'hores en uns tancaments que anem a fer especials també per a tindre. Ells ja no anaven a utilitzar-la per a fer partits ni per a fer competicions, perquè també era perillós, perquè si no teníem les xarxes bé, la peça que s'anís d'allí també podia anar al bar del costat de la gent que està al costat i per a no tindre-ho en condicions van decidir primer llevar-la. Però donarem solució i en això estem parlant en el club per al tema de donar solució a totes les activitats. Però ja dic, partint de la base que s'ha augmentat molt l'espai i pràcticament el pavelló Melilla quasi tot ja és per al club de hoquei.
l'espai que se queda en la Mayorazga tenim un projecte que fa 2 o 3 anys que anem arrastrant i per motius econòmics sempre hem anat anul·lant, però que me pareix necessari per a la ciutat i que en la medida que l'any que ve tinguem algun recurs d'alguna altra administració o propi que puguem, tota la dificultat que tenim, que és el dels jocs infantils grans, que hem comentat en alguna ocasió. Es vaig incorporar en el pressupost de fa 3 anys, es vam llevar, no vam arribar a licitar perquè vam necessitar aquests diners per pagar sentències d'urbanisme, es van tornar a llevar, però és veritat que la nostra ciutat, en moltes ciutats tenen molt d'èxit els jocs estos que són per als jardins i els parcs, els xiquets, d'un tamany més enllà del que és el joc únic, grans, i que inclús avui en dia poden ser pedagògics, interactius, que poden jugar per dins, tal. I però cada joc d'aixòs estan 100.000 euros, 100 i pico mil euros, perquè han d'estar completament homologats i tenen tota una història. La idea era una al Jaume I i jo a la Mayorazga, és el que vam establir en el seu moment, i quan el regidor me va comentar este tema de lo de la pista i tal, de moment no anem a fer res, s'ha netejat, s'està utilitzant allí per als xiquets i tot això per a jugar i tal, però la idea, en el moment en què puguem incorporar un joc dels grans, la idea és ficar-lo en aquest espai, en un tros d'aquest espai. L'altre pot anar molt bé per a celebrar activitats, concerts. Ara en festes, per exemple, el regidor va estar comentant l'altre dia que duem una activitat allí, no? Senyor regidor de festes, no duem una activitat en festes allí, algun concert de la Mayorazga al final o alguna cosa? Al final s'ha canviat així a la plaça perquè ja teníem la infraestructura muntada. El FIP. Sé que vaig escoltar el FIP. El FIP se fa una actuació de teatre allí i tal i qual. Sempre s'ha fet, però que dona més possibilitat ara en els aforaments i tal de poder. Però la idea, des de luego, sí que és, i és un dels temes que me dolen, recuperar d'alguna manera el tema d'anar incorporant alguns jocs infantils per als xiquets d'estos grans homologats que n'hi ha avui en dia. Bé, doña... Gràcies. Sí, la segona pregunta. Perdó, disculpe. No, gràcies a vostè. Digue'm. L'altra pregunta seria per al regidor de Serveis Socials, Álvaro Escorihuela, i seria un poc a col·lació del que ha comentat la companya Natàlia Gil, i és que és ben cert que sabem que així a l'Ajuntament de Vila-real s'ha fet un esforç molt gran per convocar una borsa d'urgència per contractar a treballadores socials. Va ser publicada el 10 de maig, però encara no tenim tan sols ni la llista d'admesos i és per saber si hi ha alguna previsió de quan es farà aquesta resolució de lo que és la borsa de treball. Gràcies. Regidor. Sí, moltes gràcies, senyora Maria Fajardo. Estem a punt de publicar-la, està completament subsanat tots els requeriments que s'havien demanat a diferents persones perquè hi havia sol·licituds que hi havia alguna coseta que subsanar, i estàvem pendents de la contestació formal per escrit d'un o dos membres del tribunal que venen d'altres ajuntaments i que necessitàvem per escrit aquesta contestació i només la rebem, que ens han dit que en breu la tindrem, se publicarà immediatament la llista provisional d'admesos i els membres del tribunal tot conjuntament. Doña Gemma Ferreres, del Partit Popular. Gràcies, don Carlos Gil. Sí, jo voldria preguntar al regidor d'Esports que ens consta que aquests mes d'agost dels clubs que estan començant els seus entrenaments, en les instal·lacions s'està utilitzant encara el protocol d'accés tipus Covid del mes de juny o del final de la temporada passada. Entonces, tant pa bé o pa mal, pensem que aquest protocol hauria d'actualitzar-se en funció de la situació actual i con això. Entonces, per una part era preguntar quan s'actualitzarà aquest protocol perquè pensem que és necessari segons les circumstàncies actuals. I en segon lloc, també un poc saber el per què la setmana passada van haver dos clubs de Vila-real que se'n van tenir que anar a fer un partit de pretemporada al camp del Perpetuo Socorro de Castelló un diumenge quan les instal·lacions en Vila-real no estaven ocupades i perfectament l'hagueren pogut així i ja van tenir que anar a llogar una instal·lació fora de Vila-real. Gràcies. Pues el regidor d'Esports li contesta. Sí, en quant al tema Covid farem el mateix que hem fet des del principi, des de març de l'any passat, anar adaptant-nos a les circumstàncies. Evidentment, fins ara n'hi havia uns decrets que diuen unes normatives, també ho hem vist entès en el tema de festes i tot el tema d'ara també va adaptar-se i esperem que quan se solucioni anem a
a obrir, no? Aquest cap de setmana han fet les 24 hores de bàsquet i han tingut que fer-lo en aquest protocol Covid, en aquesta separació, que és el que marca també la normativa de metro i mig i tot el que n'hi ha. En quant a l'altre, me vaig interessar per aquest tema perquè em va arribar, no sé el motiu per què van anar allí, perquè podien haver sol·licitat, estava obert ja la instal·lació i l'únic que queria dir és que sí que és veritat que s'han tancat la instal·lació un poquet més enguany, perquè també el personal d'esports ha tingut que fer les vacances d'una manera conjunta, una part en juliol, una altra part en agost, i no s'ha pogut obrir tot el que haguem volgut, però evidentment són les circumstàncies que tenim ara. Doña Dora Llop. Perdón, Dora, no, gràcies. Don Adrián Casabó i don Héctor Folgado. Bé, doncs no hi ha més assumptes que tractar. Es closa la sessió, es diu així, no? S'alça la sessió.